és la dificultat que l'endoll, que l'interruptor, l'he de posar en una posició que sé que li costa més enviar la informació. Perquè si sé que hi ha un problema, allà l'enganxaré. D'acord? Si l'enganxo en una posició neutra, no. Si escurço molt les fibres, que és on li costa més a aquest receptor enviar informació, li dic, fes força. I aquí no hi ha manera que aguanti. D'acord? Jo ara el que faré és anar a estimular aquests receptors, ho faig amb palpació per anar una miqueta més ràpid i ser més precís. D'acord? És una mica dolorós. D'acord? O sigui, jo no faig res agradable. L'amic meu m'ho deia, tens collons vendre un producte que fa mal. Però bueno, si de moment mantinc a flot és que una mica de resultats dona. Jo ara el que estic intentant és crear aquest petit estirament a nivell intern del múscul i fer que aquest receptor vagi una miqueta millor. He agafat un dels músculs que costa més que responguin, perquè en els peus tenim moltes articulacions i aquest múscul ve des d'aquí dalt fins a la punta dels dits. És a dir, que creua moltes articulacions. D'acord? No cridis que si no després no vindrà ningú. Els més grans són, menys aguanten, Què li diu això? La casa femenina vostè no aguanta més també, allò que deia dos pas. Doncs sí, ja et dic jo que sí, per experiència. Molt bé. Aguanto dalt. No em deixis venir cap avall. Veus la diferència? Jo no he fet cap entrenament en aquest cas, d'acord? I he aconseguit multiplicar molt la resposta d'aquest múscul, optimitzant en aquest cas el sistema nerviós. No és màgia, com a vegades dius, hòstia, això és al·lucinant, no? En un moment toques un lloc i allò aguanta. No, és simplement perquè aconseguim recalibrar aquest receptor i hi ha una millor resposta automàticament, perquè hi ha un arc reflex per començar. Deixa'm seguir treballant uns quants músculs, d'acord?